le llamas mérito, ¿no? El Museu Olímpic de Barcelona ha estat aquest dimecres l'escenari de la presentació de la Lliga Premat de Divisió d'Honor Masculina de Waterpolo 2017-2018, que comença aquest dissabte. Un cop més, la representació catalana és majoritària, amb un total de 9 equips, a més del Real Canoe de Madrid, el Navarra i el Canàries Echeide Tinerfeny. Tot i que es preveu una competició més renyida, l'Atlètic Barceloneta, guanyador de les últimes 12 lligues, serà de nou el rival a batre. Continuo veient això, no? Veig que el Barceloneta continua estant allà dalt i després la resta, doncs, el que intentem és anar retallant una miqueta amb el Barceloneta, no? Veig el Sant Andreu, que s'ha reforçat molt bé, el Mediterrani, que també ha fet uns grans resultats i després arribant a la final de la Copa Catalana. La resta d'equips, doncs, això, doncs, s'han tornat a reforçar i, bueno, jo crec que tornarà a ser una lliga molt igualada. El Club Natació Terrassa, tercer la temporada passada al final de la fase regular, busca fer un pas endavant. L'objectiu passa per lluitar per títols i tornar a classificar-se per Europa. El debut serà aquest dissabte a l'Àrea Olímpica contra el Club Natació Catalunya.